Museu Comarcal de l'Urgell disposarà a partir del 19 de març d'una nova sala permanent que portarà el títol Tragèdia al Call, Tàrrega 1348, i que exposarà el llegat històric del passat jueu de la ciutat, així com el seu patrimoni medieval. L'avalot contra els jueus, registrat al Call de Tàrrega, va generar centenars de víctimes mortals. Tragèdia al Call, Tàrrega 1348, recorda aquest brutal esdeveniment del segle XIV, mostrant les peces de la necròpoli medieval hebrea a Tàrrega, les Roquetes, on es localitzaren víctimes de l'assalt durant les excavacions arqueològiques efectuades l'any 2007. Es tracta d'un jaciment únic a Europa. A nivell d'Europa, doncs, és únic. Podem dir que hi ha, doncs, elements documentals de diferents pogroms i diferents assalts, però les restes arqueològiques d'una matança en època medieval, doncs podem dir que som de, no, un cas, diguem, singular. El nou espai expositiu de 150 metres quadrats ha suposat una inversió de 200.000 euros aportats íntegrament pel Ministeri de Cultura a través de la Direcció General de Belles Arts i Béns Culturals. El contingut de la sala inclourà troballes exhumades a les Roquetes, així com tresors escultòrics de l'època que permetran contextualitzar la vila medieval, en especial els 5 apòstols gòtics de Tàrrega que per primera vegada s'exposaran en el marc museístic. Una exposició que està adreçada a tots els públics, pels historiadors, pels coneixedors, pels amants de la cultura i també, doncs, a la vegada, doncs, de lleure i cultura, que és aquesta simbiosi important de la nostra ciutat. Tragèdia al Call, Tàrrega 1348, s'ubica a la planta baixa del Museu Comarcal de l'Urgell, a l'antiga Sala dels Arcs. El visitant accedirà primer a la galeria, que proporcionarà una panoràmica sobre la Tàrrega medieval i les tensions socials, econòmiques i religioses del moment. El recorregut evoca tot seguit la vida quotidiana de la comunitat jueva de Tàrrega, fortament colpejada el 1348. Plafons, audiovisuals i efectes sonors s'endinsaran al públic en aquell episodi, junt amb objectes quotidians de la vida al Call, com plats, olles, llànties o monedes, recuperats en diverses campanyes arqueològiques al carrer de la Font. L'itinerari condueix després les peces més significatives localitzades a la necròpolis, com anells, braçalets, collarets, agulles, gerretes i altres alaboris. No faltaran referències a l'escriptor targarí Moshe Natan, un dels literats sefardites més rellevants. Però quan em sé que són disculpables, aquests.